falta fer massa cosa serà el d'enguany, perquè ja hi som a casa. Pascal ha dit que totes les desgràcies dels homes venen d'una sola cosa, que és no saber estar quiets, reposant en una habitació. Ara per ventura li haurien de fer cas. O seguir aquell consell de Brodsky sarcàstic que deia no surtis de la teva habitació, ell que sabia que eren els confinaments. I per fer un Sant Jordi elemental, per ventura haurien de fer allò més simple, llegir, que d'això es tracta. I ser temeraris, posar-nos de veritat en perill, que és el que fan els bons llibres. I tal com diu el poeta, sortir-se'n sense sortir. I a mi m'agrada pensar que no he de triar, que me n'afluix per no triar. Perquè a mi m'interessa la biblioteca. No em sol agradar fer llistes, ni tenir llibres de capçalera, ni que m'obliguin a anar a una illa deserta i triar els llibres que m'emportaria. No hi vull anar, jo hi visc en una illa. En la literatura no m'interessa el comportament fan, no m'agrada sacralitzar ningú, ni posar peanyes ni altars. No és la relació que hi sol establir. I ja que hi som, enguany podríem defugir les grans vitrines que hi sol haver per Sant Jordi i estar més atents a les veus més exigües de la biblioteca. La literatura és alguna cosa que pren força en els contextos subalterns. Sabem que les peanyes més vistoses de Sant Jordi no sempre són les que provoquen allò que cercava Kafka, aquella destral que ens ha de colpejar i ha de trencar el mar de gel que hi ha en nosaltres. Si he d'explicar que estic treballant ara, estic acabant un test narratiu. Ja sé que els llibres no s'acaben i s'abandonen, però aquest ja està en procés d'edició. I amb tot això de la pandèmia ja veurem com acabarà. També tenc en marxa un llibre de poemes. Faig notes i més notes, i un article sobre l'Antoni Vicenç, que de vegades tot això em fa sentir com si fos una casa desolada, allà on venen veus i històries que em ronden i, si tens sort, s'apoderen de mi. Per això mai has de deixar de parar l'orella. Em decantaria enguany per una traducció d'Eugenio Neguin de Pushkin, traduït per Arnau Barrios. Un llibre que és una novel·la i és un poema, perquè allò que fa Pushkin al rus, Arnau Barrios ho fa al català. Té tota aquella sensualitat diabòlica de fer-se tocar entre dues llengües, perquè deixen passar les coses que no arriben a passar mai. Només cal lliurar-s'hi, en gosadia, i no es decanta ni per oferir-nos l'enciclopèdia de la vida russa, que és el test, ni per l'estil, ni per la paròdia, ni la mentida i la vacuïtat, sinó tot alhora